La biodiversitat, que finalment és el conjunt d'éssers vius que ens acompanyen a la Terra, les plantes, animals i altres organismes, també ens proporciona alguns plaers com la gastronomia. La biodiversitat ve de gust. La biodiversitat ve de gust. Acció Natura treballa per la biodiversitat. Acció Natura és una fundació privada que treballa per la conservació de la biodiversitat amb la voluntat d'actuar sobre el terreny obtenint resultats pràctics. Volem i hem col·laborat amb el món corporatiu demostrant que la conservació de la biodiversitat és útil, genera riquesa, crea llocs de treball i és bona pel conjunt de la societat. La biodiversitat ve de gust. L'ós bru és una espècie autòctona del Pirineu que des de sempre havia existit amb aquesta serralada. A través de la seva conservació garanteix que hi hagi una quantitat d'hàbitat de bona qualitat que indirectament està preservant tota la biodiversitat, i no només la biodiversitat més natural, sinó també bona part de la més vinculada a les activitats tradicionals de la muntanya. Portem 2 o 3 anys molt bons amb el tema de l'ós bru. Vull dir, hem vist que durant aquests 2 o 3 anys tenim algunes famílies que estan criant i el resultat o la sensació que tenim és que la població va endavant i que va bé, perquè a més les cries estan subsistint. La iniciativa de crear un centre d'interpretació a una casa de l'ós, de fet, ens ve des de Fundació Oso Pardo i en aquest moment creiem que és una molt bona oportunitat. La part més visible i més positiva de que l'ós bru no tots són problemes, sinó que també aquí a Isil pot generar llocs de treball, pot generar activitat. Vaig sentir la idea de convertir Casa Sastrès en un centre d'interpretació de l'ós d'entrada molt escèptica, tant jo com la resta de la Junta. Hòstia, molt bonic l'ós, però si en acabat resulta que tu no pots viure. Jo tinc un fill que li agrada molt, la ganaderia, però no crec que es quedi aquí. Com vam poder parlar amb Acció Natura, ja ho vam veure molt més clar. I tot jo estic convençuda que qui munta i protegeix aquest ecosistema que protegeix la vida d'aquest ós, també pensarà en la vida de les persones que conviuen en un mateix espai. I el fet de tenir aquí un museu que parli d'això potser ens ensenyarà a nosaltres mateixos què significa tenir l'ós aquí. La biodiversitat d'aquest territori és clau per entendre l'evolució de la cuina d'aquest país i sobretot per entendre el moment dolç en el que ens trobem respecte a l'àmbit gastronòmic. Segurament és l'espai del planeta que els cuiners millor ens hi trobem. La biodiversitat catalana, en quant a una producció tan rica i tan variada, tant de producte marí, d'horta com de muntanya, juga un paper cabdal a la cuina catalana, principalment perquè és la font i és la inspiració per fer noves combinacions. Però això no és només moda, no és poesia, això ens ve de molt lluny. La biodiversitat ve de gust.